Hola, què tal? Bueno, jo sí, jo sóc el Joan. Hola, Clara, què tal? Hola, Joan, com estàs? Bé, bé. Bueno, explica'm una mica de què va això del gospel. Sí, expliquem-ho. Bueno, la Clara i jo, diguéssim que som els veterans del cor de gospel Montmeló, perquè Sí. portem quasi des dels inicis. Uns dels veterans. I tu per què vas començar a cantar gospel? Doncs mira, perquè em van engrescar, vaig començar, em va agradar i vaig continuar. Molt Simplement. bé. Que curiós. Jo també. Tu també? Fixa't, sí. Bueno, sempre m'ha agradat la música i el gospel doncs, és una música que t'omple l'esperit, l'ànima i moltes tot. coses més. Ja que estem aquí, doncs podem aprofitar per parlar del 10è aniversari del Cor de Gospel Montmeló, Sí. que serà tot just l'any que ve, el 2014, i que esperem un munt d'activitats. Un munt? Un munt. Entre elles un concert del desaniversari. Volem gravar un CD important, cosa. Volem gravar un CD. I per això, saps què passa? Que necessitem pasta. Necessitem pasta, sí. Si pot ser que no siguin ni espaguetis, ni macarrons, Ni macarrons ni tortellines. tortellinis. Sinó Pot ser Bitllets, bitlletets sí. d'aquells, que a tothom ens agraden tant. Millor. Bueno, doncs... Què farem per fer diners, nen? Què farem per fer diners? Doncs no ho sé, alguna recapta. No, home, ens han dit que penjarem aquesta cosa que ens està gravant, que la penjarem Sí, que no sé ni com es diu. a una pàgina web, un Verkami, no? Verkami. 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 I llavors, clar, a nosaltres ens agradaria que la gent confiés en nosaltres i que aportés un I granet tant. de sorra. Ostres, que bé que parles, eh? Parla bé. Home, per favor, és que m'ho he estudiat tot això. Sí. Sembla improvisat, però no ho és, Bueno, jo us dic que no us perdeu qualsevol manifestació que pugui fer el Cor de Gospel Montmeló arreu del món, perquè això és solvència contrastada, que ens ajudeu amb la vostra petita col·laboració per gravar aquest CD i quan estigui al mercat, evidentment, l'heu de comprar, heu de ser els primers en comprar-lo. Sí, bueno, ja sabeu, si entreu a la pàgina del Verkami ja sabeu que les persones que col·laboren tenen un premi. Encara no sabem ben bé quin premi serà, però ja el sabreu. Un pernil, potser. I, per exemple, doncs, pot ser precisament el CD que gravarem. El CD. No? Sí, és un bon premi. És un bon premi. Perquè, a veure, no som professionals, però ho fem bé, Ho fem bé. Ho fem bé. He's alive!